molts juliols des de la nostra despedida. Han passat molts estius. Alegre. Tolerant. La nostra història s'ha convertit en poesia. Convoyanta. Constant. Valenta. I busquem i no trobem cap relat que ens explique què ha passat. Ja. Hem d'escriure Divertida. un nou horitzó, Ja. dibuixant Sensata. alegria en cada racó. No som Empàtica. de Neruda, som les filles de Marçal. Volem ser l'eura forta, Equilibrada. la immensitat. Resilient. Somiadora. Transgressora. Perseverant. Creativa. Valenta. La nostra boca crida rebel·lia. Impressionant, Extraordinaris, lliures, intel·ligents, proactives, No busquem ni 20 poemes d'amor desesperançat. úniques,